láser, pues evidentemente explicaré a la ciudadanía cómo y de qué manera separar. Nosotros no hemos dicho, yo no he dicho en ningún momento, no se lo he dicho a vostès, yo no he amagado en ningún momento que el consorci pujarà es huir en 25, igual que no he dicho en ningún momento he amagat que el ayuntamiento, que el municipi tendrá que pagar les tones que genere. Pero es que eso es així, ¿no? Sí, lo que no te sentís es que no paguen nosotros los tones que sí que estén generando nosotros y, por tanto, al final eso se trata de identificar y regular las cosas conforme toca. Por tanto, la propuesta es la baixada de 10 euros a cada una de las unidades conforme he dicho antes, excepto las carnicerías y similares, que sí que tienen una baixa porque tenían un preu un poco más, más alto, que serían de 15 euros. ¿De acuerdo? ¿Y por qué una pregunta, Vicent? Sí. ¿Y por qué 8.25? ¿Y por qué este matí, cuando nos has donado la ordenanza de basura, no nos has pasado toda la documentación que tú tienes davant en cuanto a facturas y todo? Es que no nos has pasado ni siquiera el estudio económico que nosotros podemos agarrar. Es que no me es en este papel, en lo que es la ordenanza, ahí lo tingueu y si vuelvo a aprobar y si no está bien. Es que yo no sé el criterio de 25 de autotraus, ni alguna documentación la que has jugado. Ahora, señora Rentes, es que ya le he ido avance. Es que, ahora. Lo que la gente no sabe es que vosotros este matí en la comisión informativa me han demandado que yo os facilitara la ley de 2011. Que la ley de 2011, si vosotros van a consultarla, la miren vosotros. Eso no es de China. Eso es de China, señora Penades. No, eso es de China. Y al final, no, pues, pues arriben cuando volen arribar. Porque yo no, no tenía por qué decir lo que acabé de decir. Pero ho dic porque es que es algo de China. Por tanto, el que le estoy diciendo y las facturas, y vosotros puede consultar las facturas del ayuntamiento porque lo haga, y nos demanda toda la documentación que vol, pues igualmente esas facturas les ha podido consultar. Y yo no estoy hablando, no me estoy inventando res, estoy hablando de las facturas que nos ha girado GIRSA para pagar el ecoparc, el gasto del ecoparc. Única y exclusivamente le parla de eso. Y dime, si estoy hablando de que aproximadamente creo que el que girará GIRSA será algo tan de 8.25, perdón, el cor, sí, disculpen. El que girará el cor será de 8.25 meses per la gestión de los ecoparcs. El que estoy diciendo es que el ayuntamiento no considera 8.25 aproximados o esa estimación que ya ens diuen que seguramente será lo que será. Pero yo lo digo porque, porque yo, usted sabe que soy representante en el consorci y que tengo esa información. Pero el ayuntamiento, en unos cálculos aproximados, el que hace es una estimación y piensa que la gente de cara al 2017 será mucho más consciente, y el ejemplo el tenemos en cómo hacer el mes de juliol y de agosto en la recogida de plásticos y envasos en este pueblo, y por eso mismo consideramos que de cara al 2017 la gente será mucho más consciente y reducirá. Y en eso tenemos que estar todos, nosotros y vosotros. Tenemos que estar en que la cantidad de tones que se generen siga el mínimo posible, y que la gente se acostume a que una botella de vidre tirada en el contenedor de residuos sólidos urbanos, en el verd quadraet, suposa muchos kilos que al final acaben pagando todos. Y que si en algún momento vegem que algú está tirando vidre dins del contenedor de residuos sólidos urbanos, això que no pagaríem, esas tones que no pagarían, les estén pagando. Y si vemos que algú está tirando cartó o plástico en el cartó de RSU, el que tenemos que tener en cuenta es que eso, per poquet que siga, algo nos compensaría. Y al final, no es lo mateix pagar que cobrar. Por eso tienen que tenerlo en cuenta. Y fet esa explicación, y ahí torna a repetir, que yo no, las estimaciones y los coliximes que pueda tener de fuera de la información que pueda tener el ayuntamiento, pues evidentemente, puedo aportarle e intentaré contestar a las preguntas que pueda contestar, pero es que no, no tiene más sentido el que usted está diciendo cuando así lo que se está planteando es una reducción, vulgui vostè o no, de la taxa del temps, de la recogida y del transporte. Vicent, ¿dónde es la palabra? De la palabra, señora Penedès. Gracias. A nosotros no hemos abonat la ordenanza, los folletes. No se ha aportado ningún estudio económico. La ley, la puguem trobar en internet, contraguem altres moltes coses. Este matí jo ha dit, en la comissió s'ho tira les mans al cap, de que ficaran més punts de reciclatge, perquè el que no pot ser és tindre un punt de reciclatge en la carretera, l'altre en la iglesia i l'altre en el poliesportiu. I a la gent així no se la motiva a reciclar. I tan ecologistes que sou, pareix mentira que no fiqueu més punts de reciclatge. I s'ho tira les mans al cap. Luego, ahí queda eso. Nosaltres anem a votar en contra d'esta ordenança. Y punto. Es que bé, mira, yo no le interrumpiré a usted y siga un poco más respetuosa, que no pasa res que ho siga, ¿eh? A usted se ha donado un informe económico este matí
I vostès falten a la veritat conforme poden i enganyen a la gent i manegen a la gent conforme volen. Este matí s'ha donat un informe. Senyora Penades, a mi no em faça ninguna senyal. Li ho he dit moltes voltes. A mi no enxilles. Vostè em falta a mi el respecte conforme li dóna la gana. A mi no enxilles. No té la paraula, senyora Penades. No té la paraula. A mi no enxilles. A veure, pot entendre vostè que no té la paraula, que estic jo en l'ús de la paraula. A vostès, Liz, es faig la pregunta. A vostès se s'ha donat un informe econòmic este matí, sí o no? Se s'ha donat un informe econòmic? Senyor secretari, vostè ja ha fet entrega d'un informe econòmic? Senyor regidor, un segon. Vaig a fer-li una pregunta, no se'n recorda. Si tenia un altre lloc. Escolta'm un segon, que per recordar-me és fàcilment. No te'n recordes que m'has dit què significava aquest problema amb un incomparable de treball? Sí. Des del 2013, te'n recordes d'aquesta frase? Sí, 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 això està, sí, sí, però... No sé si és l'informe. Perquè a més, una cosa és l'informe de l'ordenança de la plaça, de tassa de fet de motos, i una altra cosa és el que vostès demanaven de l'ordenança del COR, que això, evidentment, aquest Ajuntament no li proporciona. Però has provat l'ordenança perquè tindré tota la documentació. Vostè pregunta és de l'altra forma, i si l'informe no m'apareix suficient, ja està. És que són coses. Ja està, però bé, ja està. Bé, molt bé, moltes gràcies per les seues intervencions. Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? La següent és l'ordenança fiscal de la taxa per a la prestació de serveis en les escoletes infantils, amb la modificació que suposa l'ajuda a través dels bons infantils que tramita la Conselleria d'Educació en el moment en què inclou la renda per a fer arribar aquestes ajudes, i sempre pensant que la filosofia és tenir en compte sempre, que moltes vegades sembla com si se mos oblidara la situació econòmica en la que els nous gestors s'han trobat la Generalitat Valenciana i el berenjenal, si se me permetís la paraula en castellà, que s'han trobat en molts llocs, com per exemple en el que abans era Imelsa i demés, doncs en la Conselleria d'Educació s'han trobat un cacau importantíssim en CIECSA i en tot això, tinguent com a finalitat el que l'educació de 0 a 3 anys sigui gratuïta, però sabent quina és la realitat al respecte dels recursos que n'hi ha, Conselleria planteja que per al curs 2017-2017 que les ajudes es considera la renda de les famílies per a tindre en compte aquest tipus d'ajudes. L'Ajuntament, traient els càlculs del cost del personal i del cost del manteniment del centre, va fer una estimació de 225,09 euros per xiquet i més, tenint en compte sempre que comptem 11 mensualitats, conforme vam acordar amb les famílies, tenint en compte que el criteri de conselleria és facilitar més diners per a qui menys tinga i menys diners, evidentment, per a qui més tinga la franja del tope que estava fixat en 74.000 euros. És que no recordo i no ho he pogut mirar esta vesprada, disculpeu-me, perquè si després el secretari arreplega 71 o 74, no sé exactament la quantitat, perquè hi ha un tope de renda en aquest sentit. Això suposa que l'Ajuntament, el que tinguin en compte d'aquesta publicació, que no és definitiva encara, el que hem comprovat ha sigut que l'aportació és major en el tram d'edat de 0 a 1 any, és menor en el tram d'edat de 1 a 2 anys i no és tan alta, però no és tan baixeta com la de 1 a 2 anys, en el tram de 2 a 3 anys. Llavors el que estima és que per família, pel cost d'aquest xiquet o aquesta xiqueta, el que estima és fer una aportació de 20 euros al mes a càrrec de l'Ajuntament. Això suposaria que el tram d'edat de 0 a 1 any, en lloc de 225,09, seria de 205,89. El tram de 1 a 2 anys seria de 195,09
i el tram de 2 a 3 anys seria també de 205 en 89. I a banda, el que inclou l'orden, la proposta d'ordenança és afegir el 5% de descompte, conforme hem plantejat en altres ordenances ja, a famílies nombroses i tenint en compte també el criteri de la diversitat funcional en les famílies, perquè aquest cost també suposa una reducció de la taxa mensual. Val? Vull explicar-li un poc per damunt. No sé si volem fer alguna qüestió. Sí, si no, la paraula... Té la paraula, senyora Penedès. Vaig a dir-li una cosa. A Simón Toro no té res que veure, veritat que no? Perquè l'has anomenat tres voltes, en esta tassa Montoro no té res que veure. Montoro parla, perdona, m'ho feu una pregunta, li contestaré. Montoro diu als ajuntaments que hem de girar el cost de la taxa i ahir, evidentment, el plantejament de Montoro no és el plantejament d'aquest ajuntament i, evidentment, doncs, intentarem reduir els costos de la forma en la que puguem, que no sempre és la que vulguem. Continua, senyor alcalde. Continua, senyora. Així es tracta de complir el programa electoral i més ara que està demanant també la conselleria i l'ajuntament. I vostè en el programa electoral portava: facilitarem amb el consens institucional la gratuïtat de l'educació pública e infantil de 0 a 3 anys, promesa incomplida. Per tant, el Partit Popular demana la gratuïtat de l'escoleta i anem a votar-li en contra d'esta ordenança. Moltes gràcies, senyora Penedès, jo només li diré 1.000 milions d'euros furtats en CIECSA, que impedeixen que els programes electorals per lo que el Partit Popular ha furtat es puguen acomplir tan fàcilment com us, i tan ràpidament com us agradaria. 1.000 milions d'euros furtats en CIECSA. Passem a votació. Vots a favor. Vots en contra. Val, passem a la següent. Ordenança reguladora per a l'utilitat temporal o esporàdica dels edificis i locals municipals. Té la paraula el senyor Ferrer. Sí, aquesta ordenança el que va és a organitzar i controlar els espais de bèstica temporal o esporàdics dels edificis locals municipis. Estem parlant de la Casa de la Cultura, el centre polivalent, els jubilats i alguns que se poden habilitar que siguin de propietat de l'Ajuntament. Aquesta ordenança el que sí que està, diguem, regulant l'espai públic i com se dota. No estem parlant sobre si tenen que pagar X o tenen que pagar l'altre. Això és perquè hi havia un buit que no sabíem com accedir a aquests llocs i hem vist molt oportú i que creiem que era necessari el regular-ho. Per les preguntes que potser després les podem fer o potser no, el criteri és que perquè sigui una associació no vol dir que tinga privilegi d'un o que sigui particular, sinó que això s'avalua i se veu i si el mateix espai és el mateix horari, el mateix lloc, s'intenta que una de les dues canviï. I, efectivament, totes les associacions, més d'un no sabrà que aquests espais els tenen gratis. Molt bé, Bran. Alguna qüestió? No. Val, doncs passem a votació. Vaig a favor. Vaig en contra. Abstencions. Queda aprovada aquesta també. Passem a l'última, que és l'ordenança de prestació de transport per a la seva derogació. El que passava fins ara i el que intentem en aquesta proposta per a que s'aprovi el plenari que passi és el que actualment l'Ajuntament el que passava era les furgones i els camions pagaven, hi ha una ordenança que és antiga en el sentit que estan els preus en pessetes en l'ordenança encara, és a dir, que no s'havia modificat, sí, de 1998.
el que se plantejava era que el que se feia era tots els vehicles paguen per l'impost de vehicles i a banda d'això pagaven per la prestació de servei els camions i les furgones, és a dir, tenien una doble imposició i a banda d'això tenien aquest pagament i aquesta prestació de transport la pagaven també els tractors i les mules mecàniques. El que se planteja avui és que, igual que en el seu moment la prestació de personal, el que la gent coneixia com a jornal, ja es va llevar, perquè evidentment això se carregava única i exclusivament als homes, i també era discriminatori, això es va llevar en 2003, d'alguna manera, sempre que el plenari va decidir en aquell moment que això era injust, doncs el que se planteja és que les furgones i els camions no tinguin aquesta doble imposició que tenien fins ara, i que els tractors i les mules mecàniques o els carros de cavalleria i demés pues que no paguen això que estava regulat. Sí. Per tant, que d'alguna manera se facilite i s'elimine este tribut. Val? Alguna qüestió? No. Val? Per tant, passem a votació. Vots a favor de la derogació? Passem a la següent, que és l'expedient de modificació de crèdit número 4 de 2016. Té la paraula del dictamen el senyor secretari. Dictamen de la Comissió Especial de Comptes. S'ha procedit a l'examen de la memòria que precedís a relativa a la necessitat de concessió de crèdits extraordinaris i o suplements de crèdits per adoptar pressupostament de crèdits amb el que atendre determinades despeses, així com en quant a documentació s'ha precisat i de l'informe preceptiu emès per la intervenció. I aquesta comissió, entenent que es tracta d'adoptar de crèdit en determinades partides pressupostàries per a la realització de despeses específiques i determinades que no permeten la seva demora i, a més, s'encontren suficientment financiats amb els recursos que s'especifiquen en la memòria indicada, acorda proposar la seva aprovació al ple. Vale, així, el que fem és, a través de les inversions financerament sostenibles, el que afegim són millores per a la impulsió de l'aigua potable en una quantitat de 13.570,50 i els honoraris d'eixe abastiment, que són 2.307,37, la renovació de les instal·lacions de l'aigua potable en el carrer Boalar del polígon, 15.118,95, la rehabilitació de la coberta del pavelló municipal, 14.121,10, els honoraris tècnics per al poliesportiu i per a la gespa del camp de futbol són 13.493,39. Després, la transformació del camp de futbol de terra a gespa artificial són 195.815,54, que d'aixòs diners són 124.903,99 del conveni de la Diputació, d'inversions financerament sostenibles són 33.131,71 i d'un préstec que ha fet l'Ajuntament, que són 50.137,61. Aquest préstec també dona la informació que s'ha tret a un interès molt baixet del 0,379. Ho he dit bé? 0,379. Això afegit a que la instal·lació de l'administració electrònica, el cost d'informàtic no inventariable, suposa una despesa addicional i per tant el que fem és una modificació també al respecte de 6.000 euros per a poder sufragar el cost que també ens obliga la llei en l'aplicació de l'administració electrònica. Això suposa un total de 270.567,85 del que anem a aprovar ara. Val, alguna qüestió? Bé, doncs ara sí, i gràcies a la Diputació, amb este aprovament, donarem inici també a que la Font de la Figuera esta vegada no ens enganyen i puguem tindre la gespa artificial, l'arreglo del poliesportiu i de totes aquestes coses també, qüestions de l'aigua i tot això.
aquesta vegada sí que no ens enganyin. Així que passem a votació. Vaig a favor. Vaig en contra? Heu votat tots? Sí. Molt bé. Vale, següent és l'aprovació del pla director turístic. Té la paraula el senyor secretari amb el dictamen. Gràcies. Dictamen de la Comissió Especial de Comptes. Vist que per part del Patronat de Turisme de la Diputació de València es va dur a terme la redacció del Pla Director Turístic de les Terres dels Alforins i que el projecte té com a objectiu elaborar un diagnòstic de l'estat actual del turisme en el territori definint accions concretes per a la seva posterior execució. Dit en això, són el punt de partida per a una acció continuada en el temps, on cada una d'elles sigui estudiada i valorada pels actors implicats, fent servir els mecanismes de participació que s'habiliten a l'efecte. I aquesta comissió entenem que és beneficiós que l'Ajuntament, per l'Ajuntament, perdó, proposa al ple l'aprovació del pla director turístic. Val, té la paraula la senyora regidora de Turisme. Bona nit a tots. Volia comentar, com ja vaig escriure en el programa de festes, que estem treballant en la redacció del pla de director turístic del que és el nostre municipi, Moixent i Fontanars. Vam anar el passat any a la Diputació, li vam dir a la diputada, els tres alcaldes i regidors, i vam dir que teníem uns recursos, creiem que teníem uns recursos i productes molt interessants per a poder explotar-los, perquè som un poble d'interior i el turisme d'interior creguem en ell i creguem que tindrem molt de potencial. Ens va dir que sí, que estaria al costat nostre, que faria tot el possible, i es va ficar damunt la taula el finançament d'un pla director turístic que va anomenar Terres dels Alforins. Bueno, pues este pla turístic hem estat treballant en tres pobles, en tres taules de treball, una en Fontanars, l'altra en el nostre poble i l'altra en Moixent. I d'això hem tret unes conclusions i una ruta de treball on s'han plasmat les fortaleses i les debilitats dels tres municipis que conjuntament es posarem a treballar i tenim una ruta marcada per anar seguint-la i potenciar tot el que tenim en els nostres municipis, que moltes vegades des de la Font creiem que és molt, perquè hem vist del tast a la Font que ha sigut un èxit absolut i no ens ha fet falta convidar a altres pobles per a demostrar tot el que tenim. Tenim el vi, tenim l'embotit, tenim els forns i ara també tenim la carn de conill, que està ahí per a demostrar que es pot comercialitzar i és una altra novetat molt gran, que ha tingut un èxit. I per això apostem molt per el turisme rural i per això vam anar a la Diputació perquè ens ajudarà i ahí estarà. El dia 24 de novembre vindrà la diputada Pilar Moncho. Farem una jornada de treball conjuntament els tres pobles que estem en el pla director i esperem que siga molt beneficiós per al nostre poble. Si algú vol saber alguna cosa més o vol que li fotocopiem el que és el pla director per a saber el que és, doncs només té que vindre i demanar-lo. Molt bé, alguna qüestió? Sí, per part del Partit Popular. A banda de que, Vicent, ho tinc que dir, no vaig a permetre que en xilles ni un minut més. Avui em pilles contenta i no m'ha plantat ni m'han anat perquè em pilles contenta, però no vaig a permetre que em tornes a xillar. Si et demano, per favor, que t'aguantes. Deixa la paper ahí. Després, en quant al pla director turístic, Moixent me consta que encara no l'ha aprovat. Nosaltres en dos dies no, avui ens l'ha donat el senyor secretari, entenguem que tot això avui desconeguem el contingut d'aquest pla. Entonces, lo que tinguem que fer i lo que toca fer en este cas és ni votar a favor ni votar en contra, abstindre's, perquè em demana que es quedara damunt la taula també, crec que no. I tampoc estem per la labor, per tant, siguen que Moixent encara no ho ha aprovat i nosaltres podem esperar-se un poc, fins que tots puguem aportar un poquetet, perquè crec que els 5 regidors del Partit Popular que representem a la majoria del poble podríem aportar molt a este pla. Entonces, sobren ja les paraules, si vulgueu aprovar el que vosaltres vulgueu, doncs vosaltres s'abstinguem i no hi ha res més que dir. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Penedès. Mire, jo li torno a repetir que en algun moment
paraules i les formes de les persones seues també pues, poden l'artir-se una miqueta més del que correspondria i que hi ha persones pues, que a altres pues, no ens resulten massa, no ens transmeten massa bona energia i això pues, a vegades fa que tots en el moment accionem d'una forma més o menys incorrecta. I això també li passa a vostè moltes vegades. Sinó que jo, si jo li vaig dir una vegada, si en algun moment m'enfade, no passa res. Si després tinc que demanar disculpes, no passa res. Jo mai, mai em cauré els anells per demanar disculpes a res. Val? El que passa és que el que no li tolere és que vostè falte a la veritat. Val? I això és la seva forma de fer. Vostè no és la majoria del poble. Perquè la majoria del poble no són 5 regidors ni són 557 vots. I vostè, de veritat, que jo, si 10 menys 8,25 no veu que hi ha una reducció de 1,75 que estava dient abans, doncs, evidentment, hi té un problema de saber sumar i de saber restar, que no li ho qüestionaré. No, jo no sóc qui per a dir-li al respecte. Però, evidentment, la diferència entre 757 i 770, no recordo ara mateix quants són, doncs tampoc són, no són la majoria del poble. Així que, evidentment, no diga les coses que no són. Conforme ha comentat la regidora, això és un document base que s'ha treballat en estos temps en els tres ajuntaments i que és un document base. A partir d'ahir tinguem moltes coses que fer, però evidentment com això s'ha fet a través de la Diputació sense ningú cost per als ajuntaments i el que suposa és una millora. I aixina, la setmana que ve no l'altra, no? El dia 24 tenim una nova jornada de treball en aquest sentit, doncs continuarem treballant per a continuar desenvolupant este plantejament, aquestes directrius, doncs, així, no, les coses no se fan d'avui per a demà i ja està, tenen un camí, però no s'acaben així en l'aprovació d'aquest document base. Un pla director és un inici per a continuar treballant. Així que passem a votació a aquest punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Bueno, pues, finalitzat el punt d'avui, siguent que estem parlant d'un plenari extraordinari, simplement la vida és molt llarga, com els nostres camins, tenim molta feina per fer i si no tot, quasi tot, tinguem que procurar que siga possible, així que passem bona nit, salsa de sessió. Jo puc fer una pregunta?